Avui, 20 de novembre, es compleixen 43 anys de la mort del dictador Francisco Franco. Quatre dècades després, l'Estat vol exhumar les seues restes del Valle de los Caídos, però la veritat és que encara no han trobat la manera legal per a fer-ho, sense que les restes tornen a soterrar-se en un lloc públic. Avui és un dia d'efemèride que també convida a la reflexió sobre què s'ha aconseguit fins ara en matèria de recuperació, reivindicació i dignificació de la memòria històrica. Els números són ben desigualats, mentre l'Estat segueix buscant l'escletxa que permeta soterrar Franco ben lluny de l'escrutini públic. Al mausoleu franquista hi ha més de 12.000 persones soterrades sense identitat i traslladades de fosses comunes d'arreu d'Espanya. És cert que les fosses comunes a poc van obrint-se, però el ritme és lent, en part perquè no totes les administracions s'han implicat. Així, el primer govern que va posar a disposició d'ajuntaments i associacions fons públics per a obrir la cicatriu de les fosses va ser la Diputació de València fa 3 anys des de la seva àrea de memòria històrica. Avui, 20ª, parlem de memòria històrica i volem fer-ho amb Rosa Pérez Garijo, diputada delegada en esta matèria de la Diputació de València i coordinadora general d'Esquerra Unida al País Valencià. Bon dia i benvinguda. Bon dia, moltes gràcies per convidar-nos. 20ª i Franco encara soterrat al Valle de los Caídos i pels carrers. Rosa, actes com estos. Com ho veu? Va massa lent tot això? A mi m'assusten molt aquestes imatges, me pareixen molt preocupants. I jo crec que s'haurien d'haver fet més polítiques de memòria després, evidentment, de la dictadura. I és una cosa que nosaltres, de fet, estem duent endavant des de la Diputació. Jo sempre dic que tinc l'honor, però també la vergonya, de ser la primera diputada de memòria històrica, perquè el que vol dir és que avui se complissin 43 anys de la mort del dictador i n'hi ha moltes qüestions que encara no s'han fet i s'estan duent a terme ara. A mi em pregunten moltes vegades que per què ara les exhumacions, i jo tinc que contestar que evidentment perquè no s'han fet abans. O sigui, jo crec que després de 43 anys tot això hauria d'estar superat. Jo crec que el 20ª hauria no de recordar-se com una data senyalada de res. Les fosses haurien d'estar exhumades. El Valle de los Caídos no hauria d'existir com a tal. I jo crec que n'hi haurien moltes coses que haurien d'estar fetes i que malauradament no està. Jo crec que una qüestió fonamental també és que tot el món, i sobretot la gent jove, mitjançant l'educació, conega què és el que va passar en aquest passat tan recent i tan gris del nostre país. Jo crec que n'hi ha molt de desconeixement. La retirada de vestigis franquistes també és una qüestió important perquè els nostres xiquets i xiquetes no vegin en normalitat una simbologia feixista i que significa una retallada de drets fonamentals a la població. Què passa amb la Fundació Francisco Franco? Perquè s'està obrint el debat a poder-la il·legalitzar i avui acabem de conèixer que una de les misses que celebraran al llarg del nostre territori, una es produirà així, a València, a l'església del Patriarca, a les 8 de la vesprada, un particular ha encomanat un funeral en memòria de la mort del dictador, un funeral, a més, cantat amb gregorià, amb la participació del cor del Patriarca. S'hauria de prohibir aquest tipus d'actes? Home, jo crec que enaltir l'odi, jo crec que és una cosa que hauria, per almenys, limitar-se. I després també preocupa molt el paper de la Iglesia, perquè, per exemple, en altres països, com Argentina, Xile, altres democràcies, varen condenar i varen en el seu moment demanar perdó pel paper prestat de la Iglesia a la dictadura. Jo crec que això manca també en aquest país. I jo crec que tot és un resultat de no haver realitzat unes polítiques de memòries que s'havien d'haver realitzat fa molt de temps i que ara en aquests moments hauria de ser una cosa totalment superat. Perquè se diu que el poble que no coneix la història tendeix a repetir-la. I a mi em fa molta por veure aquestes imatges. I que veure que una cosa tan greu pugui tornar a passar i que se trivialitzi i que n'hi hagi un desconeixement. Per exemple, en Alemanya, o inclús en Argentina i en Xile, n'hi ha un coneixement molt major per banda de la població, inclús per la resta del món, del que va passar en aquests països. Per tant, moltes vegades és més difícil que torni a passar. Però, clar, en aquest país moltes vegades n'hi ha prou de desconeixement. Durant molt de temps hem conegut els desapareguts d'Argentina, el desaparegut de Xile,
los niños robados, recordemos las madres de la Plaza de Mayo, que después van a ser las abuelas de la Plaza de Mayo, y no se sabía que así ni a mes desapareguis que ni acá en Argentina y Chile, y que también tenéis chiquets furtats. Y sin embargo, coneguem-me lo de altres països que lo que ha passat així. I això és per un desconeixement i una falta de polítiques de memòria que creguem que són fonamentals, perquè s'ha de conèixer la història, sobretot per a no tornar-la a repetir. De moment, tal volta a càmera lenta, però sí que s'està parlant, possible legalització de la Fundació Francisco Franco. S'està plantejant, obrint la porta també a una possible reforma del Codi Penal per a que siga delicte l'apologia al franquisme. Posats a modificar el Codi Penal i la Llei de Memòria Històrica, què canviaria vostè? A veure, jo crec que els delites d'odi fa falta afegir-los en el tema de que se pugui condenar el que és enaltir el feixisme. A mi em pareix molt preocupat, jo veig aquestes imatges que, en sèrio, a mi me fan por. I bé, nosaltres en el tema de la memòria històrica pensem que el tema de les exhumacions se tindria que haver fet d'una manera judicial. De fet, des de la Diputació, cada vegada que s'obri una fossa, nosaltres intentem judicialitzar aquesta exhumació. Pensem que això és una cosa que hauria d'haver fet la justícia, que les fosses estan ahí i que s'haurien de fer per via judicial i no s'ha aconseguit. Per exemple, també una qüestió que demanen moltíssim les famílies i que haurien d'haver estat fet fa moltíssims anys és l'anul·lació de les sentències franquistes. O sigui, hi ha famílies que tenen ahí els seus familiars que van tindre les sentències, en alguns casos en penes de mort, i que necessiten anul·lar. Per tant, això n'hi ha que fer-ho i és una cosa que s'hauria d'haver fet fa moltíssims anys. El cas conegut com els bebès robats és un tema que també s'ha d'investigar en aquest país. Fa poc, crec que va ser fa 2 o 3 setmanes, o sigui, van trobar-se que se va provar efectivament un metge que havia comès 3 o 4 delictes i que es veia clarament que li havien furtat un xiquet a la mare i no se li va poder condenar per prescripcions de delictes. Jo crec que també toca derogar determinats articles de la llei d'amnistia que han provocat la impunitat de determinades persones que han comès delictes que alguns considerem delictes de lesa humanitat. Per tant, jo crec que sí que n'hi ha moltes esmenes que, de fet, el meu grup ha presentat i que esperem que millore la llei. Diria vostè que s'obren titulars i falten accions? Ho dic perquè, per exemple, si a casa la Comunitat Valenciana, la Diputació encara és l'única administració que financia les exhumacions, tot i que ja fa més d'un any que es va aprovar la Llei de Memòria Democràtica i que la Generalitat s'hauria de fer front a estos, fer-se càrrec d'aquestes despeses. S'obren titulars i no hi ha accions? Bueno, jo crec que cada un, quan desenvolupa les seues tasques de govern, sap medir els temps i sap el que pot fer, no pot fer, o potser tenen més problemes per a l'ú d'alba. Nosaltres el que sí que tinguem clar en la Diputació és que era una ocasió per a dur endavant totes les polítiques que havien reclamat des de fa molt de temps, i ho tenen clar, i de fet nosaltres anàvem des de la delegació a reunir-nos a la conselleria i vam preguntar si s'anaven a sumar, perquè consideraven que era més apropiat que ho feren la conselleria, entre altres coses perquè la Diputació a sobre té competència en la província de València. Nosaltres no podem exhumar ni en Castelló ni en Alacant. En aquell moment se'ns va dir que no era una prioritat i nosaltres començarem a fer-ho per una qüestió d'humanitat. És que estem parlant que les famílies duen moltíssims anys esperant recuperar les restes de les seues famílies. El que són les companyes, les viudes, ja no ho van a veure, perquè clar, ja han passat tants anys que no ho han pogut veure. Els fills i les filles ja són molt majors, molts tampoc ho van a veure, i per tant no se podien esperar més. A més perquè les restes, segon van passant el temps, se deterioren, i és més difícil fer la identificació. O sigui, crec que és un tema que, vamos, que és que no podia esperar més, i és que se tenia que haver fet fa 43 anys. I a mi, per això ho dia, i ho he dit al principi, que sempre em pregunten, per què ara l'exhumació? Per què no s'ha fet abans? O sigui, a mi m'agradaria que nosaltres, que som d'aquesta generació, que ja se crearem en la transició, que tot això estiguera fent i que ja tinguem una normalitat democràtica, perquè jo considero que tot això és una anomalia democràtica que la resta d'Europa no s'entén. Canviem el focus, anem un poc a la part positiva. Què s'ha fet fins ara, sí, en matèria de memòria històrica? Què s'ha fet bé? Nosaltres des de la Diputació hem fet molt
En pocs diners que dic jo, espero. Bueno, hem exhumat, nosaltres crec que anem ja per la fossa número 10. No hem exhumat a soles en Paterna, nosaltres hem exhumat allà en els ajuntaments o les associacions que ens han demanat. En Paterna se pensa que n'hi ha soterrats... Bueno, van ser afusellats 2238. Els que estan dins o sigui, els que estan en les fosses comunes de Paterna no sabem si són tots perquè saben que, bueno, que se dugueren al Valle de los Caídos, ara... Esperem que després siga Valle de Cuelgamuros. També sabem que alguns se'ls endugueren al cementeri de València, però bueno, nosaltres esperem exhumar entre el 15 o el 20% de les restes que n'hi ha en aquests moments en Paterna. També hem exhumat en el cementeri d'Ontinyent, també hem ajudat a la localització de restes, en el que sempre hem dit, es morse les cunetes, com per exemple en Xelva, on ja s'està fent la localització, i hem també fet molta tasca de memòria, per el que diem abans. És molt important que la societat, i sobretot la gent jove, conega què és el que va passar en la nostra història més recent. Jo soc d'aquesta generació que sempre ho dic, que quan estudiarem EGB no arribarem a poder estudiar mai ni el Coll d'Estat, ni la Guerra Civil, ni la repressió franquista, quan farem el BUP, exactament igual, i jo, l'experiència que tinc com a professora de la Facultat de Dret és que arriben a la facultat i tampoc saben el que ha passat. Per tant, nosaltres anàvem a la Conselleria d'Educació, nosaltres, com veuràs, hem tractat sempre de treballar molt en col·laboració amb les conselleries, i li he de dir que nosaltres estàvem disposats a produir un documental sobre la repressió franquista, que durarà 40 minuts, que seguirà en rigor, que seguirà molt pedagògic, si ells estaven disposats a fer una unitat didàctica i a distribuir-la per els instituts. Es digueren que sí, nosaltres encarregarem aquest documental a Rosa Brines, magnífic treball, Fills del silenci, jo crec que és un títol molt apropiat, i aquest documental se suposa que ja està en tots els instituts, i encara que nosaltres encara n'hi ha algú, a nosaltres no ens ha arribat, són 40 minuts que compten la repressió franquista d'una manera molt pedagògica, molt científica, i que ens sembla fonamental això, que en els escolars, en els instituts, en secundària, s'estudi el que va passar en aquest país. Me pareix molt necessari i me pareix que n'hi ha molt de desconeixement. Per exemple, que encara estem llevant nosaltres els vestigis franquistes, una cosa que també hem subvencionat des de la Diputació, però és que després de 43 anys algú pot pensar que en Alemanya passa això. I clar, això també és el desconeixement, perquè, per exemple, què hi poden anar? Doncs potser que hi saben, no, és que ens van a canviar el carrer. Bueno, doncs si la gent sabera, una persona que viu en el carrer Queipo de Llanes, sabera que Queipo de Llanes era un senyor que deia que a les republicanes havia que violar-les i després matar-les, doncs potser diu, hombre, doncs jo preferís viure en un carrer que es diga Clara Campoamor. Clar, és que això és important. Hem fet exposicions de... No va haver pau després de la guerra que s'estribuís per tots els ajuntaments. Acabem d'obrir l'oficina de les víctimes al franquisme, que em semblava molt important, primera, per ajudar a la tasca d'exhumació, perquè n'hi ha encara moltes fosses per localitzar, i en realitat els registres que n'hi ha dels cementeris no són reals, estan a boli, això ja et fa sospitar que més reals no són, i moltes vegades és per els testimonis orals on localitzes on estan les fosses o qui està en la fossa, això és molt important per a l'oficina, per els testimonis orals, perquè nosaltres també acabem d'estrenar el memorial, 35 entrevistes de memòria de testimonis orals, que em sembla molt important, de persones represaliades que tenen molt de comptar i que els hem gravat per a deixar-los per a la història. També ho anem a fer en l'oficina de víctimes al franquisme, d'atenció de víctimes. I per últim, si en tot això poguera normar una querella, doncs ens agradaria presentar una querella per a donar suport a aquestes víctimes del franquisme que encara estan vives i que ens conten com eren torturats en les comissaries de València i com els responsables avui passegen en tranquil·litat sense que hagin tingut la mínima responsabilitat penal. Molts passeig en matèria de memòria històrica aconseguits que ens està relatant Rosa Pérez Garijo. Parlem, si li sembla, continuem a la Diputació, però parlem de temes menys agradables, del cas Alqueria i de la situació de l'empresa pública d'Ivalterra. En un primer moment, vostès van ser molt combatius, demanant fins i tot el tancament de l'empresa, finalment es convertirà en una entitat pública local. Això què vol dir? Estarà més controlada o menys? O en un organisme autònom. Encara estem ahí, o sigui, el secretari ha fet l'informe per a que decidim i estem ahí. A veure, nosaltres ho vam dir només començar la legislatura. O sigui, Imelsa era una empresa
que des del nostre punt de vista, i era una qüestió evident, estava farcida de corrupció i que veritablement això era molt difícil de canviar, i menys per fer un canvi de nom. Per tant, nosaltres sempre estarem a favor de la liquidació, encara que nosaltres, sempre des d'Esquerra Unida, hem defensat que les empreses públiques poden funcionar molt bé, però també hem vist una sèrie d'empreses públiques que no han funcionat bé. I Emelsa, per molt que li canviaran el nom, era una d'elles. Per tant, nosaltres, com a consellers, hem tingut una inseguretat jurídica enorme. Per què? Perquè jo, en la Diputació, si tinc un dubte sobre si una cosa està bé o està mal, perquè nosaltres no hem de conèixer el detall, el dret per a saber si toca fer una cosa d'una manera o d'una altra, tu tens la seguretat jurídica que la Diputació té uns mecanismes, té un interventor, té un secretari, tu preguntes, mira, això és un informe. Però aquests controls que té l'administració pública no existeixen en una empresa pública. Per tant, ara com quedarà Diva al terra? Doncs bé, estem pendents, però segurament una de les idees és un organisme autònom, i això vol dir que té els mateixos controls que té una administració pública, que és el que volem, que tinga els mateixos controls que una empresa pública. Que una empresa pública, no, perdona, que una administració pública. I pel que fa als treballadors, seguretat total? Sí, sí, a veure, això, n'hi ha que veure les fórmules i això, però el que està clar és que, a veure, els treballadors i les treballadores van estar blindats. O sigui, jo crec que el paper que fa la Diputació, l'empresa pública de Brigada, és una tasca fonamental que en cap moment pot deixar-se de prestar. Per tant, això se va blindar. Creu vostè que Jorge Rodríguez pot presentar-se a l'alcaldia d'Ontinyent? Jo crec que això és algo que ha de decidir el seu partit i que nosaltres, en Jorge en aquell moment era el president de la Diputació i va dimitir per consideració pròpia, que jo crec que és el major exemple que se pot donar, o sigui, amb més responsabilitat no se li pot demanar, i ja, si se va presentar o no, ja depèn del partit. Del Partit Socialista. Parlem aleshores del seu partit i d'aquesta llista unitària amb Podem per a les autonòmiques. Antonio Estany ha dit en les últimes hores que vol reprendre les negociacions quan abans millor. En quin punt estan? Jo crec que ells ara estan en el seu procés intern, com tots els partits, nosaltres també, tancant el nostre procés intern. En quin punt estan conjuntament? Jo crec que de tornar-se a sentar i avançar en les negociacions, jo crec que Esquerra Unida sempre ha mostrat la seva disposició i la seva voluntat d'anar conjuntament a les eleccions. Nosaltres sempre ho diguem, està en el nostre ADN confluir, n'hi ha una necessitat, evidentment, del poble valencià en què l'Esquerra s'unisca, i és la nostra voluntat, i esperem que això sigui així, i esperem en poc retomar les converses i arribar a un acord. Descartat anar en solitari? No, això és una qüestió que no es pot descartar mai. Nosaltres anem a fer el possible i l'impossible perquè així se requereix el moment social que ho requereix per anar conjuntament, però això no descarta que al final si no s'arriben a acords, per molt que ho estigui convençut, doncs té que anar soles. Això no se descarta mai, però de moment estem treballant a l'altre i esperem que aquesta possibilitat no se doni en cap cas, i des de luego nosaltres anem a ficar tota la força perquè això no sigui així. Per anar conjuntament. I en aquest anar conjuntament no temen diluir-se dins la marca Podem? Jo crec que això és un dels requisits, perquè és que si no és absurd la confluència. O sigui, la confluència perquè sigui real té que tenir una visibilitat de les dues forces, perquè si no és com que un s'ha integrat des de l'altre. I això, la veritat és que no suma. Això no suma. I ara ho estem veient, per exemple, la campanya electoral d'Adelante Andalucía, veient clarament com se visualitzen les dues organitzacions, perquè això és el positiu. Per una banda, perquè la militància, l'afiliació, aposta per el projecte, s'il·lusiona perquè se veu copartícep, i per una altra banda, perquè l'electorat també veu reflexat els dos partits. O sigui, per tant, el no diluir-se és una qüestió fonamental per arribar a aquests acords. I per tant, com s'hauria de plasmar aquesta confluència? Quines són les línies roges tal volta que li estan comentant a Podem? O les exigències, els requisits per a aquesta confluència? Jo crec que un poquet han estat en la línia de no teniu por a diluir-se, doncs que això s'ha de visualitzar. O sigui, la confluència, per a que se doni i sigui una confluència, doncs ha d'haver una visibilitat i un pes de dues organitzacions. Com se diu això? Doncs això ho haurem de veure sentats i arribant a un acord que jo espere que se doni. Com veuria vostè Superdiumenge, 26 de maig, eleccions municipals, autonòmiques, europees i estatals? Pareix que aquesta possibilitat està. La veritat és que una vegada ja estem en campanya electoral, doncs mira, si se tenen que fer les quatre a la vegada, doncs bé.
Això suposa que ja hem de dir adéu als pressupostos, uns pressupostos que prometien un 10% d'inversions a la Comunitat Valenciana. S'ha apretat suficient des del Botànic per a aquesta reivindicació del finançament? Jo crec que s'ha d'apretar prou més. A mi, de totes maneres, una qüestió també fonamental dels pressupostos generals de l'Estat, per exemple, és la pujada del salari mínim interprofessional als 900 euros. Això era una qüestió fonamental i seria de les coses que més llàstima donarien si no s'aprovaran aquests pressupostos. Perquè implica molt el salari mínim interprofessional, o sigui, perquè, bueno, després les quantitats que paga el Fogasa, determinades qüestions, el salari mínim és fonamental i que puja a 900 euros, doncs em sembla una cosa molt positiva. Parlem de teatre, per acabar, una pregunta més amable. Quina recomanació ens faria del Teatre Escalante per a esta nova temporada i quin balanç fa d'estos 3 anys en què han anat arreplegant molts èxits, fins i tot alguns premis Max en les seues obres? Sí, Max, els premis d'artes escèniques. Bé, jo tinc que fer una valoració molt positiva de com hem avançat. Quan jo entré de diputada de teatre es marcava 3 línies, era més producció, més exhibició i millor distribució de les produccions pròpies. Jo crec que això s'ha complit. I de fet, s'han vist en premis també i en què hem tingut més espectadors que feia molts anys. Però evidentment jo tinc ahí una espineta que espero que se solucioni d'alguna manera i que em té molt preocupada, i és que nosaltres hem fet tot això. I jo, sobretot, remarco el treball que ha fet el director artístic, Josep Policarpo, perquè ho hem fet tot sense tenir un teatre físic, des de fa molt de temps. I això nosaltres, reinventarem l'Escalante itinerant, i hem estat en diverses sales, però jo crec que és important tenir un espai físic, estem treballant en això, no és competència nostra, però incidim molt. I un treball fantàstic jo crec que s'ha fet des del Teatre Escalante, i el 6 de desembre jo us recomano que aneu a veure-lo. Molt bé, anotat queda. I ara obrim, si li sembla, esta entrevista perquè li puguem preguntar com ens farà Francesc Arabí. Bon dia. Bon dia, Francesc. Podríem preguntar-li de moltes coses perquè vostè està pluriempleat. De jornal no ho sé, però de... De jornal ja te dic jo que no. De jornal m'imagino que no. Però parlem d'eleccions. Esquerra Unida es va quedar en portes d'entrar a les Corts, es va quedar fora, malgrat la tasca d'oposició que va fer, entre altres coses per la irrupció de Podem. Ara, aquesta coalició, aquesta confluència, en certa manera és una confluència de dues marques competidores i, diguem-ho així, per necessitat també de supervivència. Això significa que serà molt complicat després el dia a dia, tant si s'està en un futur govern de Botànic, si reproduir el model i entrar en... com si estigueren a les Corts, és a dir, seria un poc com la primera de les enteses, que va acabar com va acabar, és a dir, molt malament, o això no és inevitable? I en tot cas, com a segona qüestió dins del mateix tema, hi ha espai per a l'Esquerra Valenciana, hi ha espai per a Compromís, per a Podem i per a Esquerra Unida, o Podem i Esquerra Unida estan condemnats a trobar-se i fer una convergència? A veure, la primera pregunta, jo penso que se pot conviure, i des de luego tots pensem que no se va donar el que va passar en la primera entesa, perquè si tots saben que anàvem ahir, evidentment no repetiríem. I jo crec que això se marca des d'un principi i aprenem a treballar conjuntament, sense estar pegant-se colzades, sinó en positiu, que jo crec que és probable, doncs jo crec que s'ha de funcionar bé si les coses queden clares des del primer moment, des del respecte a dues organitzacions que són soberanes i que en un moment determinat ens van a una confluència i que hem de treballar conjuntament. I després, la pregunta de si n'hi ha espai, jo ho dic molt, jo a més últimament ho dic més, que pot ser que en Esquerra Unida en un moment determinat s'ha ocupat el seu espai electoral, però en cap cas s'ha ocupat l'espai polític, i jo crec que aquest espai encara existís i que electoralment a lo millor pot haver sigut ocupat per altres forces polítiques, però sí que existís. Jo crec que evidentment hi ha diferències polítiques entre forces com a Compromís i com a Esquerra Unida. La següent i la llança, Andrea Kruitov, politòloga. Hola, bon dia. A mi m'agradaria tornar al tema de la memòria i concretament al tema de la possible reforma del Codi Penal i la possible il·legalització de la Fundació Franco. Considera que això és positiu o estaríem entrant en un delicte d'opinió? No ens hauria de preocupar més en aquest sentit que tinguin més capacitat de mobilització que nosaltres? Sí.
La veritat és que ahí, bueno, jo a això li pego moltes voltes perquè, clar, on està la llibertat d'expressió, la llibertat... Però, bueno, és que jo crec que si nosaltres haguem estat en un moment de normalització democràtica, saps? Pues, totes aquestes coses bueno, pues serien menys perilloses, però clar, és que el que veiem en aquest moment és molt perillós, perquè s'està enaltint constantment el feixisme. I clar, o sigui, veiem com, què és el que està passant en Europa i veiem que o prenem mecanismes o veritablement se pot tornar a repetir la història. I per tant ja no caben mitges tintes, o sigui, és una qüestió de prevenció en aquests moments perquè el que n'hi ha que garantir és algo molt, molt superior. No? I, bueno, i el dret a l'expressió jo crec que tampoc se té per què limitar completament. Jo crec que entre enaltir el feixisme i el que serien qüestions de l'odi a el que seria mancar el dret d'expressió, la llibertat d'expressió, bueno, pues n'hi ha matisos, no?, que se poden regular. I la següent, l'última, li la llança Ignasi Muñoz, de La Veu. Sí, jo voldria tornar a la possible confluència amb Podem. Bueno, Podem té 13 diputats al 12+1 al Parlament Valencià. Vostès es van quedar fora en les últimes eleccions, no per molt, però no pogueren entrar. De cara a la confluència, a l'hora de fer les llistes, diguem-ne, quina força prèvia o quin percentatge previ hauria de tindre Esquerra Unida i quin Podem? És a dir, van al 50%, van a un 60-40, un 25-75, no sé, vull dir, això... a l'hora de confeccionar les llistes i de, sobretot, els llocs d'eixida previstos, segons les enquestes de què disposem en aquest moment, com ha de funcionar? A veure, evidentment el 50% tu has dit, i això evidentment Podem ho va ficar damunt de la taula, i tenen una representació, nosaltres no la tenim, però el que sí que està clar és que, bueno, pues, que nosaltres sí que plantegem que s'ha de fer una representació per trams i garantir per tram, i que n'hi ha que, sobretot, una visibilitat de l'organització, de les dues organitzacions, si nosaltres volem que la confluència siga creïble. Perquè al final, si la confluència és que alguna persona d'Esquerra Unida vagi en un determinat lloc però no se visualitza, això no va ser real, perquè ni la militància s'hi va implicar, se va creure el projecte, ni els votants tampoc s'ho van a creure, no? I ahí està davant d'Andalucía, jo crec que ens està donant un exemple molt clar de com s'ha de fer, no? I és de veres que, bueno, que se fica damunt de la taula que nosaltres no tenim representació en aquests moments, i així, nosaltres hem tingut representació en les Corts sempre, fins ara. Nosaltres quan fèrem l'entesa a la que feia referència a Francisco Arabí, el Bloc mai havia tingut representació en les Corts, mai. L'única vegada que havia tingut representació en les Corts era precisament presentant-se en Esquerra Unida. I nosaltres no dubtarem que el líder en aquell moment del Bloc, que era Enric Morera, era el 2 de la candidatura. I de fet no encaixarà una altra província perquè donava la qüestió que la número 1 d'Esquerra Unida en aquell moment, que era Glòria Marcos, i el número 1 del Bloc, que era Enric Morera, eren de la mateixa circunscripció. I per tant, un a l'1 i un altre a l'2. O sigui, a ningú planteja que, bueno, que el Bloc on no tenia representació tenia que anar el 5 o el 6 o el 3 o el 4, perquè tu visualitzes aquest acord. I jo crec que, bueno, que els resultats no seguirem tan bons com se preveia en aquesta confluència, perquè jo crec que no se va fer en les municipals, no va ser creïble, va ser molt ràpid al final, no? I que no va donar el resultat que al final, que en principi se volia, que era donar-li una volta al govern valencià, que ja duia, bueno, un fun d'anys el Partit Popular i ja estàvem en la batalla. Però si per exemple tragueren 20 diputats la confluència, quin nombre raonable de diputats d'Esquerra Unida hauria d'haver en aquests 20, aproximadament? Ignasi, això és com tal. Jo crec que això s'ha de veure i això ha d'anar per trams. O sigui, el que és clar que dintres 5 tu has de tenir representació i després anar pujant per trams. No te sabia traure ara en 20 com estaria i s'ha de mirar per circunscripció. Però el que està clar és que ha d'haver una representació clara. Si volem que n'hi hagi una confluència, ara bé, si el que tu vols, si al final n'hi ha una representació xicoteta i s'invisibilitza un partit, no és una confluència, és que un partit se menja l'altre. El qual, evidentment, nosaltres no estem disposats. Rosa Pérez Garijo, moltíssimes gràcies per contar-ho així a Punt Notícies Matí. Gràcies. A vosaltres, he estat encantada d'estar així. Moltíssimes gràcies.